Bona descaminant, sóc en Jaume i avui aprendrem a fer un joc casolà, que es tracta de Mikado. El Mikado és un joc d'origen japonès que consisteix en 41 pals com aquests, de bambú. Hi ha diferents patrons de pal i cada patró té una puntuació diferent. I el joc tracta en anar agafant tots els pals de la taula sense tocar els altres. Bé, i ara vos explicarem el material que necessiteu i com se fa. Necessitarem 41 pals de broqueta o finchito, una maquineta de fer punta, paper de vidre, un llapis, pintures acríliques, pinzells, unes tisores o unes estenalles. El primer que farem serà tallar les puntes perquè no estiguin tan punxegudes. Ara, amb una maquineta de fer punta farem que els estrens no acabin plans i que acabin un poc en punxa però no massa. A continuació, i amb ajuda d'un paper de vidre, polirem els estrens dels nostres pals perquè estiguin més suaus i per evitar clavar-nos cap estella. Ara dividirem els pals en grups, de la següent manera. 1, 5, 5, 15 i 15. Cada grup tindrà un patró diferent. Primer marcarem en llapis els diferents patrons que dibuixarem a cada grup de pals. Una vegada estiguin tots marcats, prepararem les nostres pintures i començarem a pintar. Pel primer pal jo he decidit pintar 8 ratxes de color negre al llarg de tot el pal. Pel següent grup de 5 pals he decidit fer una ratxa vermella a un costat i una ratxa negra a l'altre. Pel següent grup farem 2 ratxes vermelles en els extrems i una ratxa negra enmig. En el següent farem 2 ratxes negres en els extrems i 2 ratxes negres a l'interior. I finalment, pel darrer grup, farem 3 ratxes negres i 2 vermelles intercalades. Mentre esperant que s'aixugui la pintura, podem fer una petita xuleta de la puntuació dels nostres pals. Una vegada els pals s'han aixugat, els poden recollir i ja poden començar a jugar a Mikado.